Hangzhou, el llac de l'oest. Hangzhou va ser la capital de l'imperi amb la dinastia Song entre els anys 1127 i 1279. El llac de l'oest té una fondària màxima d'1,8 metres i un perímetre de 15 quilòmetres. Està rodejat per muntanyes per 3 bandes. Una núvia. Camps de lotus. La planta del lotus és molt apreciada com a comestible. Del lotus s'aprofita tot: les fulles, les arrels, les llavors, les flors, els fruits. El llac de l'oest ha sigut font d'inspiració de pintors i poetes per l'harmonia del paisatge d'aigua, temples, illes, arbres i flors. Una vista del llac de l'oest apareix en els bitllets de 1 yuan, edició 2004. El lotus està plantat a la terra coberta per l'aigua. Nenúfars. Els nenúfars tenen les fulles flotant a l'aigua i no són comestibles. En els següents vídeos veurem més temes interessants de Xina.